Clar, i vosaltres per què vos penseu que és el rescate i això de la guitza? Això és per a pagar totes les teles de plasma que teniu en casa que l'heu de talvar. I la vaporeta que tens a casa. I la Nespresso. La Nespresso. Has viscut por encima de tus posibilidades. No tenies prou en la cafetera de llanda, de rosca de tota la vida, tu volies la Nespresso. No tenies prou amb el teu home, tu volies a George Clooney. Ja estàs contenta? Qui t'ha donat més alegries? George Clooney. Doncs una cosa bona que té la Nespresso, que no té el teu home, és que tu a la Nespresso sempre li pots demanar varietat. Pots un cappuccino, un cafè curt, un cafè llarg, que el teu home li demanes el que li demanes, sempre te ho donarà curtet. I faràs a mi com aquella que li dia a l'home, ai, chico, casi dona més gust refregar-se una bolseta de polio per la figa.